Bé, seré una mica, si es vol, políticament inoportú o políticament incorrecte. Crec que estem en una situació de crisi social important, penso que això és una constatació. Des del punt de vista tant sindical com individual ens hem tornat conservadors, és a dir, estem lamentant-nos i llapant-nos les ferides d'allò que hem perdut. Jo crec que això ha caducat, aquest xip no ens portarà enlloc i l'única via que veig per trobar una solució global als problemes del dia a dia i trobar una solució i fer un pla d'emergència social que crec que el que interessa a les classes populars és a partir d'un procés constituent. Jo entenc que un procés constituent ho és a la mesura en què estàs fundant un nou estat. Jo crec que és això, si hem de girar pàgina, hem de canviar el xip, no hem de mirar el passat, hem de mirar el futur i hem de construir un estat a la mida de les necessitats de les classes populars, per una banda. Per altra banda, penso que hi ha un problema econòmic, o sigui, el problema de fons, jo crec que hi ha un problema, és de tipus econòmics, i per capgirar la situació econòmica, si seguim amb l'estat espanyol, jo penso que no ens en sortirem. Per tant, procés constituent amb un estat propi per posar les bases per un futur que estigui al servei de les classes populars, primera qüestió. Segona qüestió, poder intervenir suficientment com per posar en marxa un nou model econòmic que permeti que aquestes classes populars puguin viure amb dignitat. Jo crec que la fórmula o l'única cosa que pot permetre això és la independència.